presentem la quarta edició de la Fira del Disc de Santa Eugènia. Aquest any tenim unes activitats diferents d'altres anys. Tenim parades de vinils, molts vinils, una parada de merchandatge. Llavors tenim un personatge que ve de Granollers que porta pòsters i de pel·lícules en general. I també podeu trobar alguns CDs, alguns llibres. També tindrem un food truck amb menjar per passar el dia aquí agradable, amb taules, bancs. Llavors fem un petit homenatge a Antoni Bellosada, un discjòquei de la comarca, una persona molt vinculada al món dels vinils, i amb algunes sorpreses per a la família. I després a les 7 de la tarda aproximadament tocarà en Jordi Gas amb els Gas. Tot és gratuït i veniu que trobareu la música que esteu buscant.